Hola, què tal? Com esteu? Espero que molt bé. Jo passo per aquí per explicar una miqueta el recorregut d'ençà que vaig tenir una idea de tenir un podcast a tenir ara un canal de YouTube. A veure, jo vaig tenir la idea de tenir un podcast perquè m'encanta escoltar podcasts, m'aporten moltes coses, m'agrada aprendre i sentir relats de l'altra gent. I va començar a sortir el rum-rum de fer-ne un perquè jo estic o em considero una persona superafortunada perquè estic envoltada de gent curiosa, creativa, que té projectes molt i molt macos. I era com una miqueta les ganes de parlar, de saber com s'ho havien fet i com el seu recorregut, no? I donar-hi una miqueta de llum, de posar una miqueta el gra de sorra, no? de fer-ho una miqueta visible. I d'aquí la idea. Llavors vaig preguntar per Insta, perquè vaig començar amb Instagram, preguntant si era millor un podcast o un videopodcast. I tothom va dir, oh, no, un videopodcast. Vale, ok, la cosa es complica perquè ja no només era àudio, sinó també era un vídeo, no? I saber, doncs, això, editar vídeos i la veu i, bueno, i miniatures que diuen que has de posar i portades i, bueno. I així estem, aprenent. De moment hem penjat el primer videopodcast al canal i res, n'estic molt contenta. Ja sé que queda molt per aprendre, ja sé que queda molt de camí, però el meu objectiu era el missatge, ja no només el fet de que, bueno, ja veieu, no? Aquí una planta una mica així, l'aloe vera una mica així xunga, una porta una miqueta així. Però és que no és el meu objectiu el fet de ser espectacular, sinó és el missatge. El meu podcast o el meu videopodcast serà més casolà, potser no arribarà a tanta afluència de gent, però només que arribi a una persona que li faci una miqueta de clic al cap i animar a que tiri endavant un projecte o que tiri endavant un hobby o senzillament donar veu o visibilitat a coses que normalment, com que no les tenim a casa o com no les vivim, no les sabem, no? Que haig de parlar d'una cosa en concret, a veure. Doncs, no sé, parlarem de moltes coses, perquè jo sóc una persona supercuriosa, m'agraden moltes coses i anirem sobre la marxa, sobre el que ens vagin portant els vincles que tindrem en el podcast i que els vincles que tinguem parlant amb ells ens en portaran a altres, no? El tema de la vergonya, sí. A veure, jo tinc 40 anys. Vergonya, n'he tingut, però arriba un punt que he deixat de fer tantes coses per la vergonya que jo en els meus fills jo no vull que es privin de fer coses per la vergonya. Està clar que has de fer coses amb cara i ulls, has de fer coses que no trauràs una cosa que no aporti, no? Però per la vergonya, no em fa vergonya. No em fa vergonya sortir, explicar, perquè no estem fent res dolent, sinó estem comunicant, estem aportant. I és aquesta la idea, no? Parlar, gravar-nos per escoltar-nos. I res més, d'aquí aquest vídeo us he explicat una miqueta la idea. Jo gravo amb un mòbil, vaig agafar uns micròfons i un trípode, o sigui que si ho puc fer-ho jo, pot fer tothom. La manera més fàcil de penjar-ho? Doncs per YouTube. Res, puges el vídeo i perfecte. El tema d'edició, doncs ja n'anirem aprenent. Així que us animo a tots i a totes aquelles que vosaltres també ho voleu fer i la vergonya us para, perquè no té per què parar res, i endavant amb propòsits i coses que us facin il·lusió, perquè ja tot és molt més difícil, no?, el dia a dia, que per què deixar de fer aquestes coses que ens fan il·lusió. Aquí en el canal aquest que hem creat parlarem de moltes coses. Parlarem de projectes, parlarem de hobbies, però també parlarem de la dislèxia, de coses de la vida, que com he dit que si no ho tens a casa potser no es coneixen o no hi prenem atenció. Així que vincles és això, de persones que ens envolten,
que ens explicaran els seus relats i aprendre i compartir. Així que us animo a seguir Podcast Vincles i ens seguirem gravant, seguirem parlant per poder-nos escoltar. Fins aviat!